Aquest projecte es titula Correspondències simbòliques entre folklore catòlic i música màquina al casc antic de Barcelona. Forma part de la categoria d'investigació dintre de la convocatòria Barcelona Producció 2019-2020 de la Capella. Aquest projecte és d'investigació en tant que proposa unes idees a posar en pràctica i es tracta d'anar provant diferents maneres. Llavors, en concret, es tracta de basar-se en el pensament simbòlic, que és un pensament que funciona per lo que anomenem correspondències. És a dir, en el pla dels metalls, el ferro es correspon en el pla dels déus amb el déu Mart, per exemple, que a nivell de conceptes això seria la guerra. Això són correspondències. Llavors, això és la teoria general, que és tot un àmbit del coneixement que ve del passat, és el coneixement ancestral, que funciona per analogia, en el qual totes les religions i cultures antigues s'han basat. No basant-s'hi com un saber en el qual acudeixen, sinó que funcionen així. Vull dir, el saber antic funciona d'aquesta manera, per lleis d'atribucions entre elements de diferents plans. Aleshores, aquest coneixement es basa en unir diferents plans de realitat. Llavors, aquest projecte en concret intenta fer la prova d'unir dos plans de realitat que són aparentment llunyans o dispars desconnectats, que són el que podríem englobar sota el terme molt general de folklore catòlic i el que podríem englobar sota el terme no tan general, més específic, de la música màquina. La manera de connectar aquestes dues realitats que proposo és a través del simbolisme, a través d'aquest saber ancestral que connecta diferents realitats. Aquest coneixement ancestral, una de les múltiples realitats que connecta és la música amb diferents manifestacions simbòliques, com poden ser imatges d'animals, amb formes, amb proporcions numèriques. Llavors, aquests dos plans que he mencionat de realitat són plans dispars. Per què provar d'unir-los? Bé, diguéssim que en el meu recorregut personal com a artista, aquests dos plans representen dos àmbits, dos mons en els que he anat aprofundint. Un és, a través del simbolisme, he anat a parar a la idea de la tradició primordial, que és com la idea de que totes les religions i totes les cultures, en el fons, són conseqüència d'una mena de fil comú, inherent i natural del ser humà, amb tot lo construït que pugui tenir això al llarg de les eres, però que sempre s'ha mantingut com una mena de fil conductor. Això m'ha portat a l'interès per tota la part simbòlica de la religió cristiana i catòlica en concret, per ser la que forma part del context en el que jo he anat a parar en aquesta vida. L'altre àmbit és el del so i el de la música. Jo vinc de la música industrial, he tingut molts projectes i ha sigut tota una via d'exploració artística que ha derivat en un interès per la materialitat del so i per la funció del so, com el so a nivell musical i a nivell també de context subcultural ens influencia i ens determina el nostre comportament. D'aquests dos recorreguts, el del simbolisme i les religions i la tradició, etc., i el del so i el comportament i la subcultura, etc., m'han portat aquests dos punts, al folklore catòlic i a la música màquina. Llavors, aquest projecte tracta d'això, aplicar el saber simbòlic per unir aquests dos plans de realitat. Fins aquí, tot això és la idea motriu principal. Com ho desenvolupo, això? Ho desenvolupo amb dos grans fases que s'entremesclen, però són dos grans blocs. Un, que és el primer, és purament analític. Es basa en fer mapes dels diferents objectes d'estudi d'aquesta investigació, que serien aquests tres grans blocs que he mencionat, que eren el folklore catòlic i la música màquina i el nexe d'unió, que és la ciència del simbolisme i de les correspondències simbòliques entre elements de diferents realitats. Tinc aquests tres àmbits mapejats. Jo el que faig és, amb aquest coneixement que hagi extret d'això, provar de fer experiments que posin en pràctica aquesta idea d'unir aquests diferents mons que volia unir en un principi. Els experiments es tracten d'agafar tota la teoria de simbolisme que hagi pogut anar recopilant a partir de bibliografia i altres fonts i provar d'aplicar-la per mesclar, per fer reflexar el món del folklore catòlic i el món de la màquina. Com a nota col·lateral, he de dir que el món del folklore catòlic i el de la música màquina, a part de les correspondències simbòliques que jo li vull trobar, ja té unes correspondències que no són tant de simbolisme, sinó que són més culturals. Hi ha una sèrie d'idees que jo en cert moment d'aquest projecte he també mapejat. La idea de l'èxtasi, per exemple. L'èxtasi dels sants, i no només dels sants catòlics, sinó en moltes altres religions i en molts altres contextos existeix la idea d'aquest arrabat que et connecta amb Déu.
En la subcultura de la màquina i de la música electrònica existeix la droga anomenada èxtasi, que és una figura, si més no a nivell icònic, més enllà del seu consum, és una figura, una idea, un concepte central. Inclús la pròpia música, la música màquina està pensada per, independentment de les drogues, portar el qui l'escolta a un estat extàtic. Bé, però tot això no és sobre el que tracta aquest projecte, tot això són les correspondències culturals. Aquest projecte tracta d'unes correspondències molt més simbòliques i sutils, podríem dir esotèriques, que són les del saber simbòlic aplicat a la música. Diguéssim que en més de 3.000 anys de humanitat ja ha existit tota una tradició que obeeix a un impuls humà, que és el d'establir una atribució entre els sons de l'escala musical i les realitats arquetipals, arquetípiques generals, els arquetips universals que es poden manifestar amb els planetes, per exemple, la realitat còsmica. Això tenim a la música de les esferes, que tants filòsofs grecs han tractat. A la Lluna li correspon una nota determinada. Els 7 planetes es corresponen amb les 7 notes musicals, per exemple. Després també podríem tenir altres correspondències, tipus que al nord es correspon amb la nota do, al sud amb una altra nota, l'est, l'oest. Això seria la correspondència de tot allò que és 4. Amb el zodíac, el mateix, o amb els 12 mesos de l'any. Llavors, aquestes correspondències també s'ha de dir que cada cas de cada autor, cada cultura, cada context, han existit diferents combinacions d'atribucions entre música i símbols. Llavors jo, per fer aquests experiments de provar de connectar un pla amb l'altre, en certs moments escullo quina és la font amb la que em sembla més adient basar-me. És a dir, en cada ocasió que algú ha intentat establir la connexió, ho ha fet d'una manera o d'una altra en funció de factors contextuals. Tornant a l'esquema general, hem dit que teníem el mapa, l'anàlisi dels 3 blocs i els experiments, la posada en pràctica. Entrant en detall en els 3 blocs. El bloc del folklore catòlic, que és el que faig per analitzar aquest bloc, el que jo anomeno el santoral urbà, que són els sants que existeixen en el carrer. Els sants que estan representats en forma d'estàtues a l'espai públic. L'altra part, l'anàlisi del folklore catòlic, són les esglésies, els temples, els llocs de culte. Cada un d'aquests llocs de culte són construccions que obeeixen a una idea d'imago mundi, o sigui, d'un microcosmos on la concepció del món de qui ho ha fet es veu reflexada, que s'estructura també en diverses subparts. Aquestes subparts, les que jo identifico i m'interessen analitzar, són les campanes, el conjunt de capelles, els claustres en el cas d'haver-hi, i en concret els capitells que conformen els claustres. Tots aquests elements tenen unes característiques simbòliques que, segons la ciència del simbolisme, establerta per 1.000 branques i 1.000 tradicions, se'ls hi pot extreure una interpretació musical. Per exemple, si veig un lleó, d'aquí puc dir que és la nota mi. Si veig un àguila, per exemple, si està al nord, correspondrà amb l'hivern. Si és l'hivern, es correspondrà amb la nota do, etc. I d'allà extreure interpretacions. Després, el segon bloc seria el del simbolisme, que és sobre a partir de quin coneixement jo extrec aquestes correspondències. Diguéssim que es podria dividir en el seu temps en 4 parts, les 4 parts que constitueixen la música, o sigui, l'harmonia, el ritme, la freqüència i el material de l'instrument. Finalment, el que més m'he centrat és el de l'harmonia, el de les notes musicals. En les notes musicals, per extreure correspondències simbòliques, també em baso en els conjunts numèrics, que són el de tot allò que és 4, com podrien ser els 4 punts cardinals, les 4 estacions, el de tot allò que és 7, com podrien ser els 7 planetes, les 7 facultats humanes, els 7 dies de la setmana, les 7 notes de l'escala natural. Després tindríem el de tot allò que és 12, que són els 12 mesos de l'any, els 12 signes del zodíac, les 12 fruites de l'arbre de la vida. Cada tradició, cada religió tindrà correspondències per a aquell conjunt numèric. Doncs d'aquí també s'extrauria una interpretació de quina nota musical li correspon a cadascun. I després, finalment, hi hauria el conjunt numèric del 360. Tot allò que sigui 360, que són els 360 graus del zodíac, que els 360 graus del zodíac venen dels calendaris antics, de les civilitzacions antigues, en què tot eren números rodons, i a partir d'allà es va fer després el calendari gregorià de 365 dies per solventar un desfalc que no s'havia tingut en compte en els anteriors calendaris, per això es van afegir els 5 dies. Però realment cada grau del zodíac es correspon amb un dia de l'any. Llavors, si a cada dia de l'any també li correspon la festivitat d'un sant, això ja ho connectaríem un altre cop amb el folklore catòlic, a cada sant també li correspondrà una nota.
I si cada sant té una representació en forma escultòrica en un punt determinat de l'espai públic, d'allà extraiem que cada punt de l'espai públic també tindrà una sonoritat musical, una nota. Després tindríem el tercer bloc, continuant amb els blocs de l'anàlisi del mapa, el tercer bloc seria el de la música màquina. El de la música màquina tindríem per una banda les correspondències no simbòliques que he mencionat anteriorment, que eren les correspondències més culturals, antropològiques, que no són en les que es basa aquest projecte, però ha sigut necessari simplement identificar-les per tenir-les presents. I després tindríem l'anàlisi purament històric de la màquina com a subcultura i com a gènere musical, que el dissecciono per èpoques i per aspectes. Els aspectes serien les discoteques, els segells, els productors, els DJs i la discografia que en resulta. Llavors aquest mapeig de la història de la música màquina a partir dels seus elements em serveix, per una banda, per poder establir un cànon de característiques estilístiques a l'hora de, quan posteriorment faci les versions màquina de les interpretacions simbòliques del folklore catòlic, i per una altra banda també la discografia extreta em serveix com a material per analitzar les cançons de la subcultura màquina segons la perspectiva del simbolisme i d'allà poder-ne extreure interpretacions que ho connectin amb el folklore catòlic. Els experiments a nivell d'idea es tracta bàsicament agafar el folklore catòlic i a través del simbolisme extreure'n una música i aquesta música versionar-la en màquina. Això seria una direcció. Després tindríem la direcció oposta, que seria agafar elements de la música màquina, per exemple, cançons canòniques i mítiques d'aquest gènere, i analitzar-les des de la perspectiva del simbolisme per extreure interpretacions del folklore catòlic. Això seria la direcció contrària. A partir d'aquí, d'aquests experiments, els resultats seran... Una part serà la música, l'altre és un aspecte que és més relacionat amb l'espai urbà, que és provar de viure l'espai urbà segons aquesta idea. I després, clar, en el sentit de la interpretació simbòlica d'una peça màquina, la formalització que s'extreu d'això és una formalització purament especulativa, com d'agafar una cançó i desenvolupar, o sigui, deixar-me anar en explicar-ho, en explicar aquesta interpretació simbòlica. A nivell de teoria és això. Clar, ara el que em faltaria seria concretar quin tipus de coses faig per fer tot això. Com el de fer fotografies amb la fotògrafa, el tècnic de so que grava les campanes, fer buidatge bibliogràfic dels diferents llibres i apuntar-ho i crear aquestes taules i amb aquests diagrames, anar a les esglésies que m'interessa analitzar, sobretot els claustres, que són els elements que en definitiva m'interessen més analitzar a nivell iconogràfic de les esglésies, anar allà físicament i fer el dibuix del mapa, el qual seria un treball de camp, i concretar en cada capitell quina és la iconografia que hi veig. Per exemple, aquí hi ha un lleó menjant-se una persona, aquí hi ha Jesucrist, aquí hi ha tal. Dins de l'apartat d'aquest projecte, que seria el que anomeno el diccionari de símbols música, que serien tot aquell conjunt de teories que existeixen llegades de la tradició, que ens parlen de correspondències entre diferents elements de diferents plans, un d'ells la música. Dintre d'aquest gran bloc del projecte, que serien aquestes correspondències, hi ha diferents aproximacions a maneres de fer correspondre els símbols amb la música. I aquestes diferents aproximacions jo les divideixo per grups numèrics, la de tot allò que és 4, la de tot allò que és 7 i després el grup de tot allò que és 12, correspon amb el zodíac. És a dir, són sistemes dels quals n'hi ha molts diferents autors al llarg de la història que van des de la Grècia antiga fins al Renaixement que estableixen una correspondència entre els 12 signes del zodíac i tot allò que sigui 12, com els 12 mesos, etc., amb notes musicals. De tots aquests possibles sistemes he escollit un que està heredat de Claudi Ptolemeu, que, entroncant-se en un paradigma de coneixement simbòlic adherit a Pitàgores, va establir una d'aquestes possibles correspondències entre el zodíac i les notes musicals. Jo m'he basat en aquesta perquè és la que he vist més clara, la que em serveix més. Aquest cercle d'aquí resumiria el sistema de correspondència proposat per Ptolemeu, en el que d'alguna manera cada part d'aquest cicle temporal sonaria a una afinació determinada. Una afinació que es manifestaria amb el que podríem anomenar una nota i queda de tal manera com és aquí. Àries La, Piscis Sol, Aquari Fa... És a dir, en realitat seria com dividir els 12 signes per 2 i a cada meitat de signe tindríem un semitò. Per això hi ha alguns que quadren enmig i alguns que quadren just en el punt.
D'aquí a aquí tindríem el sol sostingut, d'aquí a aquí el sol, d'aquí a aquí el fa sostingut, d'aquí a aquí el fa, d'aquí a aquí el mi, etc. en tot el cicle. Per altra banda, tenim que els sants, la devoció que els fidels li rendeixen a cada sant, es puntualitza amb una data concreta, que és la data de celebració del sant. És un dia determinat, que, segons la tradició, és el dia en què aquest sant suposadament va morir. És el que se'n diu el dia de la seva victòria, perquè va ser el dia en què el sant, al ser mort per algú que el martiritzava, doncs és quan va triomfar sobre la matèria per el regne de l'esperit, segons la concepció cristiana. El dia que mor cada sant és el dia de la seva celebració. Vale. Llavors tenim que cada dia de l'any es correspon amb un grau del total del zodíac. O sigui, el zodíac es divideix en 12 signes, però en total són 360 graus. Cada signe té 30 graus. Llavors cada grau cau en un dia de l'any. Per exemple, començant pel solstici d'hivern el dia 21 de desembre, és el grau 1 de Capricorni. Llavors, d'aquesta manera tindríem que si a cada sant li toca un dia de l'any i a cada dia de l'any li toca un grau del zodíac i a cada grau del zodíac li toca una nota en aquest contínuum harmònic tonal, doncs tindríem que a cada sant li toca un so, una nota musical. Però quina nota seria aquesta? Perquè clar, aquí només tenim un total de 2 octaves. Com podem establir una correspondència de notes per cada un dels 360 graus? Doncs agafant el contínuum tonal i dividint-lo en 360 parts de to, a cada una de les quals li tocarà una fracció minúscula de cada to. És a dir, en el que va d'un punt d'un signe a un altre, van 30 graus. Si aquí la diferència és un to, i aquí hi haurien 2 semitons, doncs tindríem una divisió de cada semitó amb 15 subparts, o sigui, estem parlant de notes molt petites. La més 6 cèntims de nota, la més 12, etc. Llavors, si el cicle dels 12 signes zodiacals en correspondència amb 2 octaves tonals ho dividim en 360, obtindrem 360 microtons, que són els que apareixen aquí. Per exemple, aquí tenim el do exacte, aquí tindríem el do més 3 cèntims, aquí tindríem el do més 6 cèntims de to, aquí el do més 10, etc. De manera que tindríem 360 microtons. Cada un d'aquests microtons es correspondria exactament amb un dels graus del zodíac. Tot això Sagitari, tot això Escorpio, tot això Libra, tot això Virgo. Això ja és una correspondència que jo he extret a partir d'expandir l'esquema de Ptolemeu. Si, com dèiem, a cada grau dels 360 del zodíac li toca un dia de l'any, amb el desfalc dels 5 dies ajustat en alguns casos en què a 2 dies de l'any li toca un únic grau, tindrem que a cada un de tots els dies de l'any li toca un microtó. Llavors, si a cada microtó li toca una data i a cada data se celebra un sant, tindrem aquesta correspondència total entre 360 microtons, 360 graus del zodíac, 360 dies de l'any i tindríem 360 advocacions o sants, advocacions de la Verge o festivitats religioses en general, que a cada una li tocaria una nota. Llavors aquí ja tindríem, dins de l'esquema aquest dels diferents grups numèrics pels quals s'estableixen correspondències, el de tot allò que és 4, el de tot allò que és 7, de tot allò que és 12, doncs aquí ja tindríem les correspondències musicals simbòliques de tot allò que és 360. Llavors tenim que si a l'espai públic, en concret en el casc antic, la devoció popular s'ha encarregat d'ubicar estàtues de sants a diferents carrers, normalment en funció del patronatge de cada sant, que determinava si és el sant patró dels fusters, doncs en el carrer dels fusters ficarem el sant que és el patró dels fusters. Si en cada lloc hi ha un sant, i els sants teníem amb aquesta correspondència dels 360, tenim que a cada sant li correspondrà una nota i a cada lloc on hi hagi aquest sant li correspondrà també aquesta nota. Amb la qual cosa la ciutat es converteix com si fos una partitura, en què cada lloc on hi hagi un sant, una estàtua d'un sant, se li pot atribuir, segons tota aquesta teoria, una nota, una afinació particular. Per exemple, tenim que Santa Eulàlia se celebra el dia 12 de febrer. El dia 12 de febrer es correspon amb el grau 23 d'Aquari.
Doncs la nota, la micronota que es correspongui amb el grau 23 d'Aquari serà la micronota que sona aquí. Tenim una imatge de Sant Joan aquí, a la façana de l'església de Betlem, a les Rambles. Sant Joan se celebra el dia 24 de juny, que es correspon amb el grau 3 de Càncer, doncs tindrem que aquesta ubicació es podrà atribuir a que sona amb la nota que se li correspon en aquest grau zodiacal. Un altre, Sant Antoni, el tenim aquí. Sant Antoni se celebra la festivitat el dia 13 de juny. El 13 de juny és el grau 23 de Gèminis. Doncs la micronota que es correspongui amb el 23 de Gèminis serà la micronota que es podrà dir que se li atribueix en aquesta ubicació concreta. I això amb tots els sants que hi ha en l'espai públic. Cada lloc sonarà amb una nota. A Santa Eulàlia sonaria Fa sostingut més 23 cèntimes. A Sant Joan sonaria Re sostingut més 6 cèntimes. A Sant Antoni de Pàdua sonaria Re més 23 cèntimes. Clar, aquesta idea és com una fórmula que es pot fer servir per múltiples formalitzacions. D'aquí podríem dir que mentre vas caminant pel carrer cada lloc sona amb una nota. D'aquí es podria extreure la idea d'una cançó en un format expandit, en què, depenent d'on es localitzi l'usuari, ja no és l'espectador, és l'usuari, perquè és una cançó que s'usa. Es pot escoltar de diferent manera segons on estiguis. Com formalitzar això? Doncs en això estic treballant, buscant idees per provar a veure com es pot materialitzar aquesta idea i a on pot portar. El origen musical de los animales símbolos en la mitología y la escultura antiguas, de Marius Schneider. Aquest llibre és fundacional en el projecte, perquè és un estudi que va fer un etnomusicòleg que estava fent una investigació pel Centre Superior d'Investigacions Científiques, en què va analitzar els capitells del claustre del monestir de Sant Cugat, que seria aquest mapa d'aquí, i aquests capitells tenien una sèrie d'animals. Llavors, a partir d'un estudi comparatiu amb uns tractats hindús del segle XIII, va establir un llenguatge de correspondències entre notes musicals i animals. El tractat hindú aquest era d'un autor que es diu Sarngadeva, era del segle XIII, i el claustre del monestir de Sant Cugat era del segle XII. Per la distància, se suposa que no poden haver tingut contacte en aquestes èpoques. Llavors, Marius Schneider, a l'analitzar els animals d'aquest capitell, va treure-li una interpretació musical, de manera que de cada capitell sortia una nota, de manera que el claustre, en la seva totalitat, era una partitura. I aquesta partitura, de més ni menys, era l'himne de Sant Cugat, una cançó ja existent de la tradició popular que apareixien a l'Antifonale Romanum. La cançó que els animals expressaven encriptadament era justament l'himne del sant al qual estava dedicada l'església. Llavors, això em va donar la idea de per què no aplicar aquest mateix coneixement tradicional, criptogràfic entre música i símbols, a altres claustres que tingui al meu voltant. Llavors, dins de la part de l'anàlisi del folklore catòlic del casc antic, una part principal són els diferents claustres, dels pocs que encara es conserven, de les diferents esglésies. Aquests claustres són el de la Catedral de Barcelona, el de Sant Pau del Camp i el claustre de l'antic Hospital de la Santa Creu, que està en el mateix recinte on està la capella. Doncs en el jardí hi ha un claustre. En aquest també hi ha una sèrie de motius representats en cada un dels capitells. El que estic fent és intentar fer una anàlisi iconogràfica d'aquests claustres que tinc a prop per aplicar els mateixos preceptes que va desenvolupar aquest investigador en aquest estudi, per extreure'n melodies, que posteriorment versiono amb estil màquina. Llavors, continuant amb la importància d'aquest estudi, és que a partir d'aquestes interpretacions en què veia que podia interpretar un claustre romànic català amb les teories d'un tractat musicològic de la Índia antiga, això el va portar a continuar desenvolupant aquesta investigació fins que va trobar moltes més correspondències, fins a establir tot un sistema que, segons diu, seria com una tradició secreta i oculta de mil·lennis i mil·lennis, tindrien el seu origen en el megalític, un sistema de correspondències entre música i diferents elements pertanyents a la realitat, des de les diferents fases de la vida d'una persona, les fases de la lluna, diferents materials de diferents instruments, diferents déus, diferents colors, amb una gran superestructura on tots aquests elements encaixen amb la música. D'aquí, aquesta superestructura que aquest autor va deduir, en surt el que ell anomenava el cercle de les quintes.
Es diu de quintes perquè la part on hi ha notes musicals segueixen una successió tonal que en música és un interval de quinta. Llavors, aquest esquema determinaria tota una teoria de les que faig servir a l'hora d'interpretar en clau simbòlica la iconografia cristiana que pugui haver pel meu voltant. Una de les altres particularitats d'aquesta teoria és que també estableix correspondències entre recorreguts que travessen el cercle. Cada un tindria un significat molt concret. Per exemple, una nota determinada en la vida d'una persona seria el moment de néixer, una altra nota seria el moment de l'adolescència, continuaria, després el moment de la mort tindria una altra. Llavors, els eixos transversals representarien com rites de passatge que equivalen a viatges entre aquests diferents punts en el mapa còsmic. Perquè, clar, dic còsmic perquè, segons la concepció mental de la tradició, lo microcòsmic es correspon amb lo macrocòsmic. Llavors, la vida d'una persona es podria fer correspondre fractalment amb la vida de l'univers. En el coneixement simbòlic, tot és tot, en el sentit de que els significats es fusionen els uns amb els altres en una espècie de contínuum gradual, no? Com deia, cada una d'aquestes línies té un significat molt concret. Tots aquests significats estan com inventariats en una sèrie de taules. Llavors, la idea una mica és trobar-li aplicacions. Per exemple, si trobés que determinats sants es corresponen amb determinats símbols, diguéssim, planetes o idees generals que estan en l'espai públic i això al mateix temps és una nota concreta, doncs podríem dir que un recorregut determinat per l'espai públic podria ser una seqüència de notes. Si fos Mercuri, Venus, Saturn, doncs seria... Tot això dona la idea d'una cosa es pot treure en l'altra, o sigui, un recorregut per l'espai públic pot ser una música i pot ser una sèrie d'idees. Una sèrie d'idees també es poden traduir en música i al mateix temps en recorregut, o d'idees a música, recorregut, elements, a formes visuals. Aquest és el món de les correspondències on tot encaixa en una espècie d'entramat complexa, que ja de per si és complexa, però és que a part cada cultura, cada autor, etc., dona una versió diferent de com es combinen els elements. Per això sí que es creu que ha d'haver una combinació platònica, universal, però cada cas ho expressa d'una manera diferent segons el seu context i segons les seves particularitats. Això és el mapa de les campanes de les esglésies del casc antic. Hi ha una part del projecte que és l'anàlisi dels elements de folklore catòlic en el casc antic que m'interessa analitzar per trobar-los interpretacions simbòliques que després versionaré en màquina. Un dels elements que m'interessen són les campanes de cada una de les esglésies, perquè determinen el paisatge sonor de l'espai públic sense que jo ho hagi pogut determinar per les meves interpretacions d'extreure continguts musicals del simbolisme religiós, sinó que ja estan allà. No hi ha volta de full, les campanes estan i sonen. Llavors hi ha una part d'aquesta fase de l'anàlisi dels elements que consisteix en gravar el so de les campanes com una gravació de camp. Això ho fa un tècnic de so que forma part del projecte com a col·laborador. Doncs les campanes, en tant que element sonor o instrument que és propi del propi folklore catòlic, per una banda tenen un simbolisme general que, segons explica Eduard Cirlot en el seu diccionari de símbols, que és una altra referència fonamental que uso constantment, la campana seria la veu de Déu, seria com la manifestació de la veu incontestable de lo sagrat. Però també la seva forma representa com una bòveda celestial vista des de baix, com quan mires a una cúpula una mica. De totes maneres, aquest és el simbolisme general de les campanes, en tant que icona o com a símbol cultural, etc. Però la meva expectativa a l'hora de gravar-les és més analítica en quant a anar una per una i veure quina nota sona i llavors, contraposant-ho amb tot l'altre coneixement simbòlic que he estat mapejant, analitzant, trobar-li amb quines altres realitats arquetípiques se li pot fer correspondre a cada campana en funció de la seva nota. Llavors, d'alguna manera es podrà establir una nova capa de mapa en què les campanes determinaran una nova configuració simbòlica de la ciutat. Per poder realitzar algunes de les tasques d'aquest projecte, de la part de l'anàlisi dels elements de folklore catòlic al casc antic, he requerit de l'ajuda de col·laboradors. Estic parlant de fotografia i de so. Pel cas dels sants que hi ha per l'espai públic, he establert una col·laboració amb la fotògrafa Clara Cortés,
I l'altra col·laboració ha estat amb el tècnic de so, en Quim Villagrassa, que s'ha encarregat de gravar els sons de les campanes que s'escolten des de fora de les esglésies.